Del 8 al 21 de novembre, els veïns i veïnes majors de 16 anys empadronats a Sant Feliu podran participar en la votació de la consulta del soterrament. Informa't de totes les propostes a www.consultasoterrament.cat. Per exercir el vot de manera telemàtica, entra a www.consultasoterrament.cat/vota. Introdueix el teu DNI o NIE, data de naixement i el telèfon mòbil. T'arribarà un SMS amb un codi personal d'un únic ús. Introdueix el codi dins de l'aplicatiu. Escull només una opció per a cada pregunta. Comprova la teva elecció i vota. Un cop hagis votat, es generarà un codi que servirà per localitzar i garantir que el teu vot s'ha realitzat correctament. Si prefereixes votar presencialment de manera assistida, el 21 de novembre hi haurà 10 centres de votació on podràs acostar-te de 9 del matí a 8 del vespre. Només caldrà que portis el teu document d'identitat. Aquest tren només passa un cop a la vida. Puja-hi, vota i forma part del futur de Sant Feliu.